dia. Bon dia a tots i a totes. El motiu d'aquesta de premsa és per anunciar-vos, doncs, que recuperem un ball. Recuperem el ball de la Rosaura. Avui ens acompanyen els impulsors d'aquest projecte. El ball de la Rosaura és un ball que havia ballat avall fins a mitjans del segle XIX. Un ball que va de trabucs i de bandolers. Per tant, aquestes desenals poder estrenar un nou ball a la ciutat és un goig. Com bé sabeu, també s'ha recuperat el ball de cavallets, per tant, dos balls que recuperem de la cultura popular tradicional a la ciutat, i d'aquestes festes desenals podrem unir tots els orenys i ballenques. Jo, donat que ja tenim tots els impulsors aquí, passaria la paraula, doncs, a l'Albert Oliva, i us anirà explicant, doncs, aquest ball de la Rosaura. Bon dia a tots i gràcies per vindre. En nom de la Comissió de Cultura Popular de les Festes Desenals estem molt contents de recolzar i denunciar aquesta recuperació, aquesta reintroducció del Ball de la Rosaura en el seguici festiu de la ciutat, per dir-ho així. És una recuperació singular i molt especial per diversos motius. El primer és que el Ball de la Rosaura tindrà un caràcter extraordinari, que es representarà únicament per les festes desenals, a la Mare de la Candela de 21+1, i d'alguna manera entronca amb la tradició que hi havia aquí a Valls de fer les coses 10 anys en 10 anys. És a dir, per un desenari, sigui un 1951, 1961, es reunien una sèrie de persones i decidien treure al carrer un seguit de balls que podien ser els que fa 10 anys havien sortit o no, o uns altres que teníem històricament documentats. Això l'any 2011 va passar amb el Ball de la Candela i enguany el 2021+1 ho farem amb el Ball de la Rosaura. Un altre tret singular d'aquesta recuperació és el caràcter itinerant que tindrà, una altra particularitat que no tenen la resta de balls parlats. Normalment, quan volem veure una representació, sigui Ball de Gitanes o sigui Ball de Vells, agafem el programa, mirem el dia, l'hora i el lloc on es representarà. Aquí no, aquí serà una itinerància pel barri antic i acabarà aquí a la plaça de les Garrofes, d'aquí a la localització de la roda de premsa, i per tant, doncs, escamparà de festa tot el barri antic amb parlaments, amb música, amb ball, i també fa singular aquesta recuperació. Com a notes històriques, tenim documentat que a mitjans del segle XIX aquest ball es representava a la ciutat per les festes grosses, que són les festes desenals, i amb el declivi de tota aquesta sèrie de manifestacions de teatre popular de finals del segle XIX va desaparèixer, com la majoria de balls parlats, i ara, més de 100 anys després, doncs, es decideix reintroduir amb motiu d'aquestes festes extraordinàries en honor a la Mare de la Candela. Les característiques del Ball de la Rosaura, volem destacar que hi ha molt pocs balls en què tota la trama gira al voltant d'una dona, és a dir, és l'única protagonista en la que girarà durant tota la representació, i volem destacar que, malgrat ser un ball que té més d'un segle en el paper escrit, que es representava fa més d'un segle, tracta d'una trama que actualment encara la podríem trobar i la podem trobar, no? És com un reflex de la realitat, malgrat que fa més d'un segle, no?, que en parlem de certs temes que tracta el ball. Llavors, com a destacar això, no?, la principal persona és la Rosaura, tot gira en la seva trama, i és un text que, malgrat tindre unes condicions històriques d'un segle, doncs podria ser molt, molt actual. Quina és la temàtica? Haureu de vindre a veure el ball. Quanta gent es necessita per fer aquest ball? Això ho diu el Marc. No, un petit apunt, pel que deies a la temàtica, és temàtica cavalleresca dramàtica, que explica els fets que li succeeixen a la Rosaura. A nivell d'equip, som un grup de ballenques i ballencs de la ciutat implicats en el món cultural, ja siguin el seguici popular, festiu i en l'àmbit més d'interpretació i teatral de la ciutat, que ens hem unit per recuperar aquest ball de manera extraordinària només per les desenals. Com que ho fem, diguéssim, a títol personal, que no tenim cap entitat darrere, volem agrair el suport de la Unió Elles de la Flama, que tenim avui el seu president aquí, l'Albert Oliva, ja que col·laboraran amb el grup de trabucaires, que donaran cos als miquelets que apareixen al ball, i també acollirà el procés d'assajos al seu local. També, per altra banda, el que obrirem serà un barcami per tal de poder financiar aquest projecte, que s'obriran els propers dies, que ho anunciarem per xarxes socials, i també fer uns petits apunts de l'equip dels diferents àmbits, no?, que ha estat treballant amb l'adaptació, perquè és un text originàriament en castellà, que no s'havia
traduït mai ni s'havia representat mai en català. Aquí sí, ho farem en català. També per un tema, com comentava l'Aida, si estem tractant uns fets contemporanis que volem que connectin amb el públic, també creiem que havien de connectar amb la llengua, no? Són uns fets que transcorren a Trujillo, a Cáceres, per tant, entenem que ja l'acció transcorre suficientment lluny com perquè, a més, el text sigui en castellà. Per això també volem fer la traducció al català per apropar el ball al públic. En aquest cas, la traducció ha anat a càrrec del Pere Navarro, que el tenim avui aquí, el Toni Baciana, i el remat final de la correcció el fa el Magí Sunyer. Val? També dir-vos que la Cristina Buixadera, que avui ens acompanya, ha fet la part musical, no? Les diferents melodies que obren, tanquen el ball, que acompanyen el ball durant la representació, també en les diferents itineràncies, no? Perquè, com bé ha dit l'Albert, és un ball que la mateixa funció transcorre en diferents places, i això també s'encarrega la Cristina de que la melodia acompanyi, no? En el moment en què l'acció es talla i continua avançant fins a la següent plaça, doncs que la música acompanyi el que està passant, no només la cercavila, no? el fet de desplaçar-se, sinó també amb l'argument que estem vivint. Per altra banda, la imatge gràfica, que la tenim just aquí darrere, és a càrrec de l'Andreu Plana. Trobem el pi, ja que el pi en el ball és molt important, és l'únic element que apareix central, és a dir, que el text sí que demana, no, la presència d'un pi. Es representen diferents escenes i diferents moments que escenogràficament es poden resoldre d'una manera o d'una altra, però sí que el pi és l'eix principal on gira tota l'acció. Per tant, entenem que el pi sí que ha de sortir, no només en el ball, sinó que havia de ser la imatge gràfica del ball. Per això també l'Andreu Plana es va basar en el carrer de la Cort, la primera portalada, hi ha un gravat just a sobre, que és un pi de la família Vives Pi, que també data la casa, si no m'equivoco, del segle XIX. Per tant, ens anava molt bé també per edat i per estètica la imatge del pi. I per altra banda, els vestuaris i figurins són dissenyats i confeccionats per la Blanca Ferrer. Fer un petit apunt, no me n'oblidi, el ball formaran part 12 personatges i també trobem el dimoni burlesc, val? Que és molt típic del Camp de Tarragona i del Penedès, que en aquest cas també obrirà i tancarà el ball, com molts altres balls parlats que tenim aquí al Camp de Tarragona. Bé, doncs a nivell de text, com he dit, era un text que originàriament es troba en castellà, que només s'havia representat en castellà, i trobam la important traduir-lo al català, i no només traduir-lo al català, sinó que fer una adaptació conservant el text original, l'estructura original, que la traducció fos tal qual, per entendre'ns, no? Però sí que prescindint d'aquells elements que creiem que no encaixaven, no, amb la proposta que nosaltres fèiem. Per exemple, el ball constantment està repetint els fets, no, que estan passant, i això es deu a que, degut a la itinerància que abans es donava del ball en les diferents places, era necessari pel públic que s'afegís per poder seguir amb la història que s'estava explicant. Per això també hi havia molta repetició. Nosaltres, en aquest cas, mantenim repetició perquè el públic es pugui anar afegint, també entengui i s'agafi una mica el que està passant, però també sense ser extremadament repetitius, que és el que ens trobàvem en el text original. I també, per altra banda, hi havia molta invocació a les santes, als patrons, als sants, un punt molt, molt eclesiàstic, que sí que nosaltres el mantenim, però també una miqueta rebaixat, per entendre'ns, no? Per aquest tema que dèiem de la connexió amb el públic actual. I aquí crec que la principal novetat sí que podrà ser al final, no? que és diferent respecte al text original, ja que era una moral que no compartíem. I ara sí, passo la paraula al Pere. Wow. És que, esclar, aquí no pregunta ningú res, hauríeu de preguntar coses, perquè aquí un veu ni ha de fotre els rotllos com si estigués a classe jo ara. És veritat. Bé, què passa aquí? Passa que un bon dia se'm posen en contacte amb mi els dos Marcs, la Yala i el Torres, i em diuen, escolta, que volem tirar endavant el Ball de la Rosaura, el text està en castellà, i ens agradaria que es pogués traduir al català. Molt bé. El text, com ja ha dit el Marc, és un text molt repetitiu, i l'original castellà és com a molt barroc. Es diuen moltes paraules per no dir res. I es parla, i es parla, i es parla per no dir res. Aleshores, aquí, amb molt bon criteri, els impulsors del projecte el que han fet ha sigut retallar tot allò que
no cal, que no val la pena. I hem de dir que hi ha hagut 6 mans que han traduït el text. Ja ho ha dit el Marc, també, la primera proposta, no del text sencer, sinó d'algunes estrofes, les va dur a terme l'Antoni Veciana, de Reus, que estava amb el ball de Dames i Vells de Reus. Després m'hi he posat jo, i la revisió final la farà el professor Magí Sunyer, d'aquí de Picamoixons, i entre les 6 mans doncs, hem donat la versió final del text. Si puc fer una mica d'espoiler, us llegiré dues estrofes, una del començament del ball i en acabat una que diu la Rosaura. Sí? La del començament, el ball comença dient: benvolgut i estimat públic, us preguem amb devoció que ara ne guardeu silenci i escolteu amb atenció. Fins aquí no és res, perquè tots els balls han de començar de la mateixa manera. La Rosaura dirà: senyor mi, em diuen Rosaura, i per massa confiada i no fer cas de mons pares, he caigut en gran desgràcia. Per tant, aquí l'única cosa que podem dir és que la Rosaura comença molt desgraciada, pobreta. Acabarà d'una altra manera. I hasta aquí puedo leer, com diuen allà a Ponent. Si voleu més coses, m'ho pregunteu, perquè així ara, sense dir això, no. Bé, passo la paraula a la Cristina, que ens ha fet la composició musical, i us farà 5 cèntims. Aquí? Bé, doncs, la música que es farà, bueno, que proponia tot la formació musical que acompanyarà el ball, és una formació tradicional que està feta, es diu popularment Poble de Tres Quartans, i està composada per un flabiol i un tamborí, un sac de gemecs i una tarota, val? Que és una formació que ja també és prou habitual als carrers de la ciutat i del Camp de Tarragona. Llavors, musicalment aquest ball no té un principi i un final continuat, sinó que tindrà diferents fragments de música que serviran per acompanyar el ball en els diferents moments. Hi haurà una música d'entrada i de sortida del ball a plaça, que serà l'avinguda i el fet de marxar, una altra música que els acompanyarà i tindran en ment quan van de plaça a plaça, que serà diferent, que tindrà un altre caràcter, i llavors hi haurà diferents melodies musicals que s'aniran combinant amb els diferents instruments que aniran acompanyant les diferents accions que passen en cada escena. Bàsicament serà això. No es puc ni cantar ni tocar, ni de moment, fins al dia que toqui, no sonarà. Està recuperada d'algun lloc? No està recuperada perquè hi havia... jo no m'ha caigut a les mans, diguéssim. Hi havia una música d'un ball de la Rosaura que s'havia recollit a Montblanc, la música, però era un fragment molt curt, estava com inspirat en allò, però no és aquella música. Així és començada de zero. Ja. Jo tinc una pregunta. El ball, els passos del ball, ja el teniu muntat o no? Això, quan comencem els assajos ara en les properes setmanes, que com he dit els acollirà el local de la UAF, començarà a donar forma al ball, no, el text, la paraula, el moviment i també els passos. Però clar, no hem d'oblidar que això és un ball parlat, eh? Hi ha text i dansa. I és important. Sí. Aquest ball el representa en altres llocs de Catalunya? Aquest ball tenim constància que s'havia representat a Cambrils, però des de... Però fa 4 dies a Cambrils, eh? Sí, vull dir... No és d'antic. Però sí que havia sigut en castellà. L'havien recuperat tal qual en castellà. Sí. Pel que fa al finançament, quina és la xifra que necessiteu? Encara estem acabant de tancar els diferents pressupostos per tenir el cost total, i llavors ho comentarem també per xarxes, i ho publicarem també quan obrim en els propers dies, que ho tindrem tot tancat ja per obrir el Tot Suma i poder fer la campanya. Quin dia i horaris es representaran? Això farem el dia 3, que és el dia de Sant Blai. Seran 3 funcions de matí i 3 representacions de tarda, i seran itinerants pel barri antic.